I què tal? Conta'm com és l'ambient amb els actors. Superbé, amb els actors. Implicació, què vols dir? Però si estic superimplicada. Ja m'ho sorprenia, però sí. Ja veurem això. Sí? No estic fent res, sí, digues. Nes Beldana per enguany ha après català i castellà. Bon dia, molt bé. Bé, com és l'aniversari d'en Coco. Niet. El gran Mikado. I la Katisha... de Fanny. Artistes, a partir d'ara només beureu aigua i begudes calentes. Cobren un bon sou. Anireu tapats fins aquí, tant de dia com de nit. Tant dins com fora de casa. Tenen un cotxe que els va cercar a casa seva. M'han dit que ets molt autoritària. I ara? I ara per què? M'estàs dient loca? Torneu a començar! M'estàs dient mentidera? Esto sí o no! ¡El brillo! ¿Sí o no? Lola, no creus que hi ha alguna cosa per Mikado que no funciona? Ja ho tenc. Jo no ho volia fer igualment. Vas desafinant. Sí, hem instal·lat una tecnologia puntera, vaja, del darrer. Que guai, no? Estic ansiosa, sí, per favor, per mira. No favor. t'ho seguis el text. Millor com a dones. Millor el Que millor. no fa falta. Que sí. Tenim idees japones. ¡Venga, Goku! ¡Están sonados! ¡Por favor! ¡Mira, mal que ve Goku! ¡Estan fatal! ¡Estan molt loques! Jo no vull saber res! ¡Estan sonados! Què? Que no, que estan fatal! Què dius, tio? Que volia res? Buenas tardes. Vistos, un polític honrat. Pensau en mi, potau. Molt bé, anem. Acabem de començar, o sigui, mira, fèiem les entrades, o sigui, tu sortiràs per aquesta banda, val? Després... Molt bé! Però tenim un altre problema. Quin problema? Narcolèpsia. És que em saps que tinc moltíssimes ganes de fer d'en Giovanni. És Mikado, Sílvia. Estem fent és Mikado. Ok? D'acord. Carlos Paimes Díaz s'estrena.